bon vespre a tots que heu acudit en aquesta plaça de l'Ajuntament avui, acompanyant tots aquests nins a la rebuda de Reis de l'Orient, que acaben d'arribar. Agrair a tots aquells que heu col·laborat i que heu participat perquè aquest acte se pogués desenvolupar d'aquesta manera tan festiva, fent un parèntesi d'avui, perquè avui és la festa de tots els nins que sou aquí i tots aquells que no han pogut assistir a aquest acte. Donarem la paraula de benvinguda en el rei de l'Orient, com és habitual aquí a la plaça de l'Ajuntament, en el balcó de l'Ajuntament. Gràcies a tots els que heu col·laborat, repetir en aquest de Sapa, en el grup de joves, el de la brigada, la gent del Departament de Cultura i tots els altres que voluntàriament durant un parell de vespres heu assistit a preparar aquestes carrosses, com veus, també tots els turistes que cada any també ajuden en aquest acte i també especialment la banda de música que s'ensenya evidentment les festes que feim no sortirien així. Moltes gràcies a tots, benvinguda en el Rei de l'Orient. Som. No passeu pena, no és de voler, només un constipé. Per sortir, aquí no arribé, tothom sané. Bon vespre, senyorans. Enguanyé, tot nosaltres per sa via verde. Un èxite, tothom a caminer. Estem molt contents d'estar un altre any aquí amb tots vosaltres. Esperant que enguany els nins i nins hagin fet molta bonda i els reis duien molt de reials. Reciclatge, un èxite. Aquest planeta s'ha de cuidar. Si no, el dia menys pensé, putrum, faré. Volem felicitar un any més el Granot i Sopes per l'esforç fet pel poble. Enhorabona. Aquest any, canvi de reller. Era ben horé. Tant d'elefanter, pobre home. Ja no podia més. No anava ni en crosser. Fins i tot els genres d'on vemos rober. I l'infanter no en sabe res. Ai, quin bollider. A més, el pequeño Nicolásé, fins i tot dins la sopa. A sa carrosser mos comparegué i un selfie mos fa ser. volem donar les gràcies a totes aquelles persones que lluiten per les que més ho necessiten. Seguiu així. Amb aquest nou capellaner, per entrar al liceu hem de pagar. No mos agrada. En la mateixa línia, hem de pensar en els nins i nines que no poden lluir dels mateixos luxes que vosaltres. Enhorabona, malalts d'esturmeller. Iron Mané, dual-lo-neu torrader. I sobretot, runs tofame, una monader. Per això, a l'Ajuntament dos ves per davall la portella què? El jefe de policia molt contentet. Què passa? Jo no en sé res. hem de ser conscients de les dates en què ens trobam i ser solidaris amb les persones que necessiten la nostra ajuda. Enguanyé, cap d'anyer una merder. DJ Covet i Faller. I ni quarter ni campaner, però hi pocs un èxite. Molt bé. Per altra banda, la pista de padeler, un put èxite. Fins d'aquí 3 mesos no hi ha una hora lliure. també som conscients de que hi ha nins i nines que no han fet massa bonda, però només és per avisar. Ja que sabem que la majoria s'ha portat molt bé, i els que no, l'any que ve sí que ho faran. Per Magalufé vàrem arribar i un suster m'endugué. Quin despiporrer! Mallorquer no és Magalufé. Per acabar, Puta picuder, quin desastre. La palmera de sa carrusser me maté i de plastiquer l'hem hagut de posar. ens agradaria que ens acompanyàssiu a l'església a adorar el nin Jesús i a l'entrega de reials. Aquest any és pallès a peuer. L'any que ve fins i tot els reiers. Ni carrasser ni una merder. Ai, Rafeler, on arribarem? Ara, per despedir-nos i no desentonar en les noves tendències, ens agradaria fer una selfie amb tots vosaltres. No vos molleu.
gràcies, senyorans. Bona nit i fins l'any que ve.